imaginar tot seguit que tu havies fet sorra, que te n'havies anat un xic de la llengua i algú havia xerrat tot a l'amo. Amb bona fe, que no vaig dir res a ningú. Sento dues paraules que vaig adreçar a un home que corria per aquí, precisament perquè no ho digués a ningú que m'havia vist. Han de ser molt xerraires la gent d'aquests topants. Ja et dic jo que els meus com de sabut triar quan t'ha pres per ambaixador. Ells sí, que havien trobat el que necessitava. L'altra vegada m'hi miraré més i faré més estut. Sí, quan el mal ja és fet. Apa, no en parlem més. Escolta. Què vols que escolti? Vinc un xic, dona. Què vols? Claudina. Què et torno a dir? M'endevines amb què de dir-te? No. T'estimo! Mare meves! Dius, clar, de fot, no em pots ben creure. T'ho juro. No juris tant. No n'entenc. Encara em fa uns bots segals. Ja m'agrada. I com t'ho fas per ser tan bonica? És com les altres. Veus? A nosaltres sí que no ens calen tantes històries. Si tu vols, seràs la meva dona. Jo, el teu marit, serem marit i muller. Au! I tu? Potser seràs gelós com el nostre amo. De cap manera? A mi no m'agraden els marits que s'expliquen de la dona. Jo vull que el meu no s'espanti de res. Vull que estigui tan segur de mi i tingui tanta confiança en la meva castedat que encara que em vegi enmig de 30 homes ell estigui tan tranquil. Serà així com tu dius. Això de malfiar-se de la dona i no deixar-la viure en pau és la bestiesa més gran del món. I el cert és que no s'hi guanya res. Saps el que passa? Doncs que les dones pensen el que no haurien de pensar. I si hi ha marits enganyats, ben sovint és per culpa d'ells mateixos. Doncs no et deixaré fer el que et doni la gana. Això és el que cal per no ser enganyat. Quan un marit és dòcil i ens dona la llibertat que volem, nosaltres només ens aprenem la necessària. I aleshores passa com amb aquells que ens obren la bossa i diuen «Preneu». En aquest cas som discretes i assenyades. Però quan trobem un marit picaplets, fem tot el possible per esquilar-lo i no en tenim compassió. Doncs jo seré d'aquests que obren la bossa. Casa't amb mi! Bé, ja ho veurem. Apropa't. Què vols? Apropa't, dona. Escolta, amagant els graponers. Au, no siguis esquerpa. Deixa'm estar, dic, no facis bromes, que Sí, quin mal li fan. Ja és prou. No està bé això de ser malcarada de les persones. No tornes vergonya ser bonica i no deixar com et faci festes? Apa, Paulina. Deixa faré els nassos! No se la pot tocar, ja s'enfurisma. Renós. Dolenta. Cruel. Però passes massa. T'hauria deixat de fer un... Has d'aprendre paciència. Només un petó. A compte, del dia del casament. Adéu-siau. Claudina, dona, per favor, només una, compte. Et torno a dir que no. Ja m'ha enviat una vegada per culpa teva. Adéu. I digues al senyor Vescomte que jo ja tindré cura de fer arribar la seva carta. Adéu, que ets tan bonica com esquerpa. Gràcies. Adéu-siau, cor endurit, que el tens més dur, una roca. Anem a donar-ho a la mestressa. Ara arriba amb el seu marit. Fem el dissimulat. Allunyem-nos i esperem que estigui sola. No, a mi no se m'enganya tan fàcilment. I estic massa segur que això que m'han vingut a contar és absolutament cert. Tinc més bona vista del que la gent es pensa. I la vostra xerrameca no m'han lluernat cota. Ai, sí, el seu marit és amb ella. A través de totes les vostres ganyotes he vist la veritat del que m'han dit. I el poc respecte que teniu pel sagrat llaç que ens uneix. Déu meu! Deixeu-vos estar de reverències. No us parlo pas d'aquesta mena de respecte. El que heu de fer és no burlar-vos de mi. Jo? Burlar-me de vos? De cap manera. Ja sé el que penseu i sé... Ja hi tornem! I no feu més bé, us sentiu?
Ignoro que a causa de la vostra noblesa em mireu molt pel damunt de l'espatlla. El respecte de que els pares ho sapigueu no fa referència a la meva persona, fa referència als lligams venerables del matrimoni. I no arronseu les espatlles, no, que jo no em dic de bestieses. I qui arronsa les espatlles? Gràcies a Déu no tinc pa ull. Us torno a dir que el matrimoni és un lligam que s'ha de respectar en tot moment i que vos feu molt mal fet de menysprear-lo. Sí, vos no li teniu cap consideració. I acabeu d'un cop amb les vostres ganyotes i els vostres moviments de cap. Amb bona fe que no sé pas el que voleu dir. Doncs jo sí que ho sé. Sí, però que et conec, Erneta, que et dius perduts. Si jo no he nascut noble, almenys soc d'una família a la qual no se li pot fer cap retret. Soc de la família dels Danders. Un instant de conversa. Què? Jo no he dit res. Aquí el teniu, que ens hem seguit els passos. Que és culpa meva, per ventura. I jo què voleu que hi faci? Que hi feu, allò que fa una dona que vol plaure al seu marit? Per molt que es digui, els galants només s'entossudeixen quan els ho consenten. Hi ha certs posats, manyacs, que els atrauen com la mel a les mosques. Les dones honestes de veres tenen un altre tarannà que els desarma immediatament i els fa fugir. Jo? Fer-los fugir? I per quin motiu? Jo no m'escandalitzo perquè la gent em trobi bonica. Al contrari, m'agrada. Està bé. Quin paper voleu que hi faci el marit mentre dura aquesta galanteria? El paper d'un home que està molt satisfet que la seva dona sigui considerada com cal. Ah, molt senyora meva, en això no hi passo. Els dandens no hi estan avasats. Els dandens s'hi besaran si volen. Això rai, car jo us declaro, francament, que no tinc el propòsit d'enterrar-me a prop d'un marit. I ara, estaríem bé que per haver-nos casat haguéssim de renunciar a totes les coses i al tracte de la gent i tot. Els senyors marits no saben com fer-ho per apretar-nos el dogal. Aquesta sí que és bona. Hem de ser cegues i sordes a tots els plets. I només viure per ells! M'enric, que tot això no vull pas morir tan jove. És així com compliu la fe jurada públicament. Jo? Jo no us la vaig jurar de bon cor. Vos me la vareu arrencar. Per ventura em demanàreu el consentiment abans del matrimoni? Per ventura preguntàreu si jo em volia casar amb vos? Vos només heu consultat el meu pare i la meva mare. Són ells en realitat els que us han casat. Per tant, fareu molt ben fet que sempre que hi hagi alguna cosa que no ruïni, anar-vos a queixar amb ells. Jo no us vaig dir mai que us caséssiu amb mi. Vos em vareu prendre sense consultar els meus sentiments. Per tant, no vull que la gent m'obligui a ser esclava de la vostra voluntat. Vull fruir, sisplau, dels vells dies que m'ofereix la joventut. Vull prendre amb les agradables llibertats que em permeten els meus anys. Vull viure una mica entre el món i sentir el plaer, com em diuen paraules dolces. Prepareu-vos per càstig vostre i doneu gràcies a Déu que jo no sigui capaç de quelcom pitjor. Us ho preneu així. Doncs heu de saber que sóc el vostre marit i que no estic per aquestes coses. Doncs jo sóc la vostra dona i us dic que jo sí que hi estic. Tinc unes ganes de posar-li una cara com un tomàquet i d'assenyalar-la per tota la vida perquè els galants no se la mirin mai més. Jordi d'Andena, atura't. El més que fugis del seu davant. Estava impacient esperant que se n'anés per donar-vos aquesta missiva de part de qui ja sabeu. A veure... Pel que sembla, el que li diuen no li desplau pas del tot. Ai, Claudina, quina manera més galant de dir les coses. I com s'explica? No hi ha com la gent de la cort. Les seves paraules, els seus actes, tenen una distinció i una cosa agradable que la deixen molt pel damunt de la nostra gent provinciana. Em sembla que després d'haver-los conegut els tendents no us plau pas gaire. Queda't aquí, vaig escriure